Avui us parlaré del plaer d'explicar contes. Podem utilitzar molts recursos i els titelles són un d'ells. També, quan expliquem un conte, l'hem d'haver llegit abans, que sigui adequat a l'edat dels oients i que ens agradi, sobretot. Una de les estratègies és l'entonació. És la inflexió de la veu que fem en parlar. Pot expressar alegria, por, sorpresa, interrogació. Provem-ho. Oh! Avui està plovent! Avui està plovent! Avui està plovent! Avui Està plovent! ho veieu com canvia? Continuarem.